Amb el meu pare et cuidarem molt. Si tot ja, un parella. Podries saludar. Hola. És el pare de la mare, el teu avi. I ell és el teu cosí. Hola, cosina. Que vens d'una família de salvatges. Em fas passar vergonya. Celai! Vine, perdona'm. Heu arribat a la vostra destinació. Ei, que hi ha algú! Hola, cosina. I ara com tornarem a casa, Només m'has de seguir. Em sembla que tenim un problema. Per què? Tranquil·la, ara li diré que s'aparti. Dormirem aquí. Vosaltres agafeu els diners. Nosaltres talem els arbres. Els diners no es poden menjar. És la meva mare. Has trobat el camí. Busca la llum. Que fort. Apaga-la, ja veuràs. La llanterna dels nòmades. Creus que desapareixerà a la selva?